La comparsa en dansa de Montcada i Reixac ha guanyat el primer premi del Gran Rua de Carnaval de l'Alt Maresme, que està dotat amb 2.700 euros. Els membres d'aquesta comparsa anaven disfressats de personatges mig fusió entre escorpins i egipcis. Era una fusió entre escorpions i egipcis. Ens vam inspirar en la pel·lícula de El rei escorpión. Bé, jo m'heu participat més vegades al Carnaval. Sí, portem quants anys? Bali, el Cherokee... 4 anys. Sí. 4 anys. 4 anys. Molt de temps per fer aquestes disfresses? Pues sí, la veritat és que les nostres costureres s'esforcen moltíssim ja des del setembre, perquè siguem precioses. Diferents comparses de Tossa de Mar han estat les triomfadores amb els premis més importants de la Rua de Carnaval, que es va fer dissabte a la tarda. En segon lloc va quedar la comparsa Fusió, els antics guapos de Tossa de Mar, que es van endur 1.500 euros. Aquesta comparsa fa molts anys que venen al Carnaval Calellenc i estan prou satisfets. Aviat farem els 25 anys. Ens queda un any o dos. Quant de temps us ha portat preparar aquestes disfresses? 4 mesos. Sí, des de l'octubre a finals d'octubre. Sí, sí. I contents amb aquest premi? Molt contents, molt contents, molt contents. I super, super agraïts perquè sempre ens acolliu molt bé a Calella. Moltes gràcies. Al tercer lloc, Tic-Tac de Tossa de Mar amb 1.050 euros i per últim, Canya i Conya, també de Tossa, amb 750 euros. I bueno, hem quedat en tercer lloc d'unes quantes carrosses. Estem molt contentes perquè només portem 3 anys amb la colla i l'any passat vam tenir el tercer i aquest any l'hem revalidat, o sigui que estem molt contentes. Creiem que el primer premi és molt merescut i el segon és de casa. Estem contentes igual. En la categoria de grups hi ha guanyadors calellencs. El primer premi, dotat amb 300 euros, ha estat per Quina Guassa. En segon lloc, el grup Cony, de Vidreres, amb 250 euros. I el tercer per als Triniteiros, un grup de Barcelona que s'emporta 200 euros. La rua va sortir de la plaça Nova de Poblenou i va passar per l'Avinguda Mediterrani i Hispanitat i pel carrer Església i Indústria. Es va desenvolupar amb normalitat, tot i que una carrossa va tenir problemes de mobilitat al seu pas per Església amb Cervantes i va estar uns minuts aturada. Recordem que unes 2.300 persones disfressades van participar a la rua a través de 24 comparses amb carrosses i 19 grups. La festa va acabar la nit amb el ball i l'entrega de premis a la fàbrica Llobet Guri i va assistir l'alcaldessa de Calella i l'alcalde de Pineda de Mar. Montserrat Candini va reivindicar la creativitat en temps de crisi. Enguany ha estat la 14a edició de la Rua de Carnaval de l'Alt Maresme, que ha repartit 12.000 euros en premis, tant de comparses com de grups.